Vale, Miquel, va, què has vist tu últimament? Cony, tinc un mocardo aquí. Crec que xerraré de Sirat. Sirat, guanyadora del premi de jurat del Festival de Cannes. Què et va passar, Pau, quan et vaig dir que havia guanyat Cannes? A mi em va enganyar el Carles. Per què? A mi em va dir, anem a veure la guanyadora de Cannes. I no era jo la vaig dir, guanyadora? com a Nora, em va encantar És que vaig Nora. pensar, és més fàcil portar-lo al cine si l'enganyo. Si li passa que t'enganya. Em va enganyar vilment. Arribo allà i em diu, no, però no és la guanyadora de Cannes, és la guanyadora del jurat. I jo, del premi jurat. del jurat. Dale. Clar, però jo pensava que era la guanyadora. És com el tercer premi, no? Sí, és com... No, que és un premi important. Que és està un molt premi bé. molt important. Vaig gaudir la pel·lícula, és estranya, és diferent, però està molt bé, és bona pel·li. Parlem de Sonita, no? Els 5 minuts de pel·li el Pau em mira i em fa crec que no és el meu tipus de cine, però m'està interessant. El Pau és un tio sincer. No és el tipus de cine d'en Pau. Sí, et vaig dir això. Em vas dir crec que no és el meu tipus de cine, però vull veure com Però va. és que és molt observacional i de cop et fa ja una voltereta i dius, un backflip. What? Està molt guai. A part, realment, segur que un backflip dona en aquella escena. Sí, segurament. El cotxe. Miquel, de què va? De què va? Sirat és una pel·lícula de Oliver Lax que és un director gallec i va d'un pare i un fill que busquen, que cerquen a la seva filla, que ha desaparegut fa 5 mesos, per el moviment rave del desert de Marroc. Què passa? Que és com tota una subcultura de gent que va de festa i són com Paràsits socials, bàsicament. No. Sí. Mem. Digueu. Per tu són paràsits socials, per mi no. Ho va dir Oliver Lax a una entrevista que era com la representació dels paràsits socials que no tenen ni ofici ni benefici. Sí, però tu has vist també, Sirat? No crec que siguin paràsits. Parleu. Em va enganyar. Jo no he vist Sirat. És del que ha anat la introducció. Em quedaré callat una estona. Per jo són nòmades. Per mi són paràsits socials. Que se volen mantenir... Debateu. Però paràsits no, perquè són nòmades... Paràsitos guanyadora de Cannes, també. Sí, i de veritat. Són paràsits. No són paràsits. Vale, són nòmades. Són nòmades raveros que se volen mantenir al marge de la societat. Però m'han fet una pel·li. Per fugir d'ella. L'Àlex, és molt tu, eh? M'han fet una puta pel·li. No li interessa la societat. De fet, a Sirat, a la vegada que se desenvolupa la trama principal, que és aquest pare amb aquell fill cercant la seva filla, a escala global està sorgint una guerra. I sí, com un conflicte. De spoiler, perquè és com una cosa en segon pla. I està sorgint un conflicte mundial, una guerra, tal, i tu te fixes que els raveros són totalment innocus en aquesta realitat. Vull dir, no ho tenen en compte. I, de fet, en el principi, la primera rave s'acaba perquè arriben els militars i tal. Però, més enllà d'això, és gent que se vol mantenir al marge. En quin personatge es centra la pel·li? Amb el pare i el fill... Un ravero? No són raveros. Són un pare i un fill espanyols que se'n van al Marroc a cercar la seva filla. La filla que ha desaparegut en una rave, o l'últim que se sap d'ella és que ha estat una d'aquestes i no ha... Vale. Que, bueno, el que es sobreentén és que... A veure, que està morta, no? Suposo. En plan... No. Jo trobo que no ho deixa gent clar i és una mica McGuffin. Sí, no, al final no deixa de ser un punt, o sigui, una forma d'introduir aquests personatges en aquest món. És l'excusa. Què era Sirat? Com a, en plan, ho vam llegir? Sirat és el nom que rep en una religió, no sé si en plan religió catòlica o quina, però del nom que té el pont que et porta de la vida a la mort, algo així. O a l'infern, era més bé, no? A la rave. Sí, bueno, és la mort. És una mica la metàfora. Per resumir, Sirat és una pel·li estranya, és lenta, és ràpida... Si li haguessis de posar un gènere... Té un disseny sonor... Comèdia. Miquel, si li haguessis de posar Humor. Hashtag humor. Documental. Drama / thriller. Drama / thriller. Té molt de thriller. A mi, saps què em mola molt de Sirat? Què? Que és una cosa que m'agrada molt de les pel·lis, que tirin el títol de la pel·li amb el Sirat allí en pantalla com als 30 minuts. En plan. Sí. 40 potser. Perquè tu, és com que ja has entrat en el món i de cop dius, vale, ara comença, perquè els primers minuts al final són molt d'introduir trama i personatges,
I quan comença el que és el viatge, perquè té molt de road movie, és una road movie al final. Sí. Quan comença el viatge és quan et tiren el cirat allí enorme i diuen, vinga, no és el que, en plan, no esperaràs mai el que estàs a punt de veure. Bueno, això, és una pel·li que té un disseny sonor brutal, És increïble, és increïble. unes imatges molt potents, i la història és per jo el més impactant de la pel·lícula. No t'ho esperes, però pel simple fet de que per jo tracta molt de temes, però a la vegada te fa donar voltes, així com les donen els personatges dins el desert.